molt irregulars, que cauen molta aigua en un cantó i en l'altre poca aigua, però bé, Déu-n'hi-do, per exemple, els que van rebre fort van ser a Torelló, van caure 51 litres i no van pas caure en gaire rato, en poca estona van caure. I, per exemple, doncs, un altre destacat seria doncs, els 39,6 de Sant Hipòlit, els 23 de la Gleva, 20 a Sant Pere de Torelló, i en canvi, doncs, per exemple, a la Guixa en van caure 14 i pico, i al centre de Vic a la plaça 5, Ostres. i a la zona esportiva aquí tinc l'altre observatori, que és l'oficial, i allà van caure 8,6, 8,7. Són tempestes molt locals i que la distribució és molt irregular. La imatge però de la tempesta va ser espectacular al final de la tempesta, un arc de Sant Martí doble, a més, que vam poder veure en directe des d'aquí. Va ser curiós perquè aquesta tempesta es va començar originant pel cantó que jo diria de Gurb, entre nord, nord-oest, i es va anar desplaçant i en vez de tirar per la banda de Gurb, que és quan ens dona més aigua a Vic, agafa la banda de Santa Eulàlia, la Guixa, Vic, que és quan ens dona més aigua, doncs llavors es va trencar i va donar la volta per l'altre cantó, no? I va afectar més doncs, entre Torelló, sobretot Torelló, Sant Pere de Torelló, i va anar baixant cap avall. Estem veient imatges d'aquest arc de Sant Martí que es podia veure. I és preciós, preciós és doble, i és que és molt més nítid i molt marcat els colors. Si sembla un focus, i això passa poques vegades l'any que hi hagi arcs de Sant Martí tan marcats i que sigui a més doble, se'n veuen però estan més difuminats, perquè aquest estava molt marcat, els colors es veien perfectes. Vull dir que va valer la pena, és un espectacle. Espectacle meravellós. Manel Dot, a més, però estaràs cada setmana aquí amb nosaltres, a vegades aquí al plató, d'altres des de fora del plató, explicant-nos curiositats i anècdotes potser del món meteorològic. Sí, que n'hi ha moltes. La setmana que ve parlarem de la ACOM, l'Associació de Meteoròlegs. Sí, l'Associació d'Observadors Meteorològics és a nivell de Catalunya. Som cap a 500 observadors, llavors fem una mica una xerrada i us explicaré el que fem. I el que us vull presentar avui, que ja el tenim en marxa, és el calendari. El calendari de l'any 2008 de l'ACOM. Que és un calendari, a més, us haig de dir que la portada, o sigui, això és d'un concurs de fotografia que fem, l'ACOM, a nivell, el fem anualment, i llavors fem el calendari de les fotografies guanyadores. I aquesta que teniu a davant és feta d'una noia de 14 anys, de la Gleva, que és l'observadora de la Gleva, que es diu Bruna Sorinyac, i bé, una fotografia preciosa, que va guanyar el segon premi d'aquesta. El segon premi és la portada d'aquest calendari que presentareu, suposo, aviat. Sí. El calendari de l'ACOM. Manel Dot, moltes gràcies per estar aquí al plató amb nosaltres. T'esperem la setmana que ve, aquest cop serà des de fora plató, explicant-nos què és l'ACOM. Moltes gràcies, Manel. A vosaltres. Continuem amb Richard i la flor d'en Richard. Arribem ja a la recta final del nostre programa i ho fem, com sempre, amb en Richard. Benvingut, Richard, a aquest nou plató. És molt maco, no? Aquesta temporada. Què et sembla? I nou presentador també. És que una cosa que t'haig de dir-te, bona sort o bona merda? O molta merda? Molta merda. Molta merda, no? Doncs màrqueting és molta merda. Moltes gràcies. Nou plató, què et sembla? Molt maco. T'hi trobes còmode? Molt maco, home, i tant. Les cadires són còmodes o no? Tot és perfecte. Doncs així, si estem bé... I molt modernillo, no? Molt modernillo, sí que és modern, Aquesta setmana on t'hem anat? Doncs aquesta setmana hem anat en 2 puestos i tots dos molt macos, ja veuràs. Primer vam anar a l'Hospital General, a donar una sorpresa a la Sílvia, perquè està preparant-se per fer d'infermera. De part de les seves amigues, que abans d'aquesta hora hi havia tirat un forn de pa, doncs elles li van voler donar la bona sort, portant-li unes flors. Molt bé. Doncs si us sembla, anem a mirar aquest primer vídeo. Anem a veure. Endavant. Avui estem a l'Hospital General de Vic i anem a donar-li sort a una noia que ha començat a treballar d'infermera, la Sílvia Pla. I suposo que se'n portarà una sorpresa de part de les seves amigues de la pastisseria que abans havia treballat ella. Hola. Estem aquí acabem, Aquí acabem? No s'espanti. Vinga, graves, a mi? Gràcies. Fem el programa de les flors. Hem de sorprendre amb una noia d'aquí. Bueno.
ja hi és. Hola. Hola. Ja una noia que és més curiosa. Oh! Podem passar? Podem passar? O ha de sortir? Passem endavant o no? Sí? Vale. Hola. Guapa, com estàs? Bé. Que noia. Ja tu pots imaginar-te, no? De les teves amigues de la pastisseria. Què? Que tinguis molta sort. Que tinguis molta sort. Amb això que estàs proposant de ser infermera, no? Què, com et va? Bé, molt bé. Bé o no? Estàs contenta o no? Sí, és molt maco, No, no, si estàs contenta amb el feina. Tinc dues allà.